Hola, bona tarda a tothom. Gràcies per venir. Us presentem el cicle aquest que estem fent de prefuncions, que és unes xerrades que fem per donar una mica de visibilitat als dissenyadors, en aquest cas a Crim i Càstig. Teniu el Raimon Rius, que és l'il·luminador, Sebastià Brosses, que s'ha encarregat de l'escenografia, i l'Adriana Parra, que s'ha encarregat del vestuari. Us deixo amb ells, gràcies per venir. Donem també les gràcies al Teatre Lliure per ajudar amb aquesta col·laboració que estem fent entre l'Associació d'Escenògrafs i l'Associació d'Il·luminadors. I us deixo amb ells perquè us expliquin una miqueta la feina que han fet amb Crim i Càstig. Vale? Moltes gràcies. Bé, com comencem? Ui! Bueno, bona tarda, primer. Gràcies per venir. Esperem que us puguem oferir una xerrada interessant. Primer ens explicarem una mica, suposo, com ha anat el projecte, com l'explicació és l'entorn de com ha anat la projecció de l'espectacle, com hem començat i com hem anat desenvolupant tots els tres fronts, diguéssim, com hem anat treballant aquest espectacle. És un espectacle dirigit pel Pau Carrió, que és un director una mica especial en el sentit que ell té molt en compte la plàstica escènica com una sola cosa i la companyia com un sol equip. Vull dir que no hi ha una jerarquia en què primer uns vagin després que els altres, sinó que des de la primera reunió hi som tots. Llavors tothom pren decisions de tot. I en aquest cas, especialment en el que és la configuració de l'espai, que veieu que aprofita el que és la pròpia sala, és una mica un homenatge aquesta sala tan bonica que tenim i és una manera de mirar-la que no havíem tingut abans, de posar la mirada sobre aquest espai tan peculiar des d'un altre punt de vista, que no és l'habitual. Llavors, això, aquesta decisió és una decisió que és col·legiada entre Pau i nosaltres, quan buscàvem un espai una mica on explicar aquesta història, que és Crim i Càstig, tan complexa i alhora tan suggerent i tan plena d'espais i tan rica en atmosferes i en espais exteriors, interiors. No sé si coneixeu la novel·la, si no la coneixeu, llegiu-la perquè val molt la pena. Sí, encara que sigui intensa. És una d'aquestes coses d'abans que vol temps, que no és una cosa d'immediatesa, sinó que és una cosa per reposar-la i llegir-la i anar assimilant a poc a poc. Exacte. Vale. No, bueno, com deia el Rai, és això. Vull dir, quan vam entrar aquí i vam estar parlant del projecte artístic, perquè realment és això, fem tot el... estem presents tots els departaments, clar, ens vam preguntar en quin espai passa això, vale? I clar, quan llegeixes la novel·la o l'adaptació que s'estava fent, hi ha molts llocs concrets, que és l'habitació del Raskolnikov, hi ha la casa de la vella, hi ha una taverna, hi ha com molts espais que van confluint, vale? I tots tenen un pes pues, com molt determinant. Però bueno, pensant en com ho podíem tot això englobar en un espai únic, clar, ens sortia una mica una... Espera, que començarem a passar imatges, també. Sí. Això és com el dossier que vaig fer, aquesta és de la part d'espai escènic, vale? En el que, bueno, el primer, pues, començar a buscar les referències, les imatges, tant sigui això, fotografies, artistes, referents poètics, pues, que ens rematessin una mica què era per nosaltres Crim i Càstig i aquest Crim i Càstig, vale? I una cosa... Sí. Al principi vam identificar com diversos espais, que és el que ha dit el Sebas, i tot això estava englobat, i que hi havia com molts espais interiors, no? Mm-hmm. I tot això estava com dins de la bombolla de Petersburg, sí, no? que era l'espai, diguéssim, de trànsit entre una cosa i l'altra, i també els espais de reflexió d'aquest personatge. Hi ha com una visió molt... no expliquem la història des d'un narrador normal, sinó que és una cosa com un viatge bastant interior del protagonista. Mm. Llavors, hi ha com aquest espai de deliri en el que les coses a vegades pues, es distorsionen o hi ha aquestes aberracions. Llavors, un espai que ens era molt suggerent és com que tot és un ambient urbà, societat, a l'individu, un lloc
era com una plaça, com una ciutat, com aquestes places porxades que poden estar tot al centre d'Europa. Aquest espai ens donava molt de joc, ens agradava molt perquè hi ha moltes entrades, moltes sortides, finestres, alçades. Llavors, veieu aquesta imatge, que és aquest espècie de convent abandonat o en runes, doncs que ens agradava molt. I després aquesta imatge de les salines del... com es deia? No tinc ara la referència, com es diu, de la pel·li. No la tinc apuntada aquí. Llavors, donant-hi voltes, vam dir, vale, doncs construïm alguna cosa que sigui com arquitectònic, i vam dir, un moment, estem al lliure i ja tenim una arquitectura que és prou interessant, que són totes aquestes arcades, tot aquest espai, que ja és una escenografia en si. O sigui, el contenidor, aprofitar-lo, no anul·lar-lo, o sigui, anar a favor. Llavors, amb una antelació, que teníem com una data límit perquè aquest espectacle a principi de temporada ja es posava a la venda, havíem de decidir quina era la configuració que volíem seguir. Configuració és si un espectacle a la italiana com el fem sempre, dues bandes, tres bandes, però hem decidit fer-lo a la italiana però donar-li totalment la volta, sinó que part del públic estigués dins de l'escenari, part de platea també està a la part de platea, però totalment girat, o sigui, això normalment sempre ho trobem, si heu vingut altres espectacles aquí al Lliure, això és part de la platea, aquí sempre està el públic. I ja aquí ja hi ha aquest moment d'estranyesa de que tenim aquest marco on a partir d'aquí comencem a jugar. Sí, val a dir que el Pau també és algú que li agrada molt a la idea que el públic i els actors comparteixin el mateix espai. Si us fixeu en els seus espectacles, sempre veureu que públic i actors i acció dramàtica comparteixen sempre l'espai, perquè els seus antecedents i la manera com té ell de concebre el teatre, no? És sí, molt així, no, i a més des d'un punt de vista aprofitant molt l'espai, sense fer decorat, diguéssim, sense agafar i representar coses que... És anar una mica a l'essència i ser molt honest, no? O sigui, estem en aquest edifici i no l'anul·lem, o sigui, aprofitem-lo al màxim, vull dir que és això. I realment, quan veieu la funció, doncs totes aquestes portes, els actors, tots els personatges aniran entrant i sortint per aquestes obertures, fins i tot sortiran per algunes de les... Clar, hi ha aquest punt d'espoiler que us estem fent ara, però bueno. Sí, però esperem que us emporteu alguna cosa que sí, es compensi. No, no, exacte. Bueno, doncs això. Llavors, altres referències que hem estat mirant, ja com versions de curs, d'animació, cinematogràfics de la novel·la, que llavors, era més que res per veure el tipus de llum, el tipus de textura que ens dona tot aquest món, o sigui, coses que ens agraden molt. I un curt d'animació que el vam trobar, és com molt fosc i molt tormentós, doncs aquesta atmosfera intentar integrar-la una mica, d'acord? I llavors va haver un element una mica que va sortir una mica sol entre tots, que era l'element que estem parlant d'un crim i què comporta un crim. Un crim comporta que hi ha empremtes, hi ha rastres, hi ha una escena del crim, i hi havia un element que ens jugava molt, que ens agradava molt, que era un material, o sigui, intentar unificar totes aquestes idees en un material, que era el plàstic, que és aquesta cosa que tenim penjada aquí dalt. Llavors, ara us aniré fent espòiler, però és això, aquest plàstic juga molt durant l'escena. A vegades està aquí com de sostre, passa a ser un paviment, passa a ser un terra que és inestable, que és com aquesta pressió que va sentir el personatge una vegada ha comès aquest crim, i tothom que va circulant per aquest univers. Sí, també era un element que contrastava molt amb tot el que és l'univers de la novel·la, que està molt texturat, perquè la pobresa sempre té textura, si us fixeu, i aquesta asèpsia, aquest el plàstic del lloc del crim, ens contrastava molt amb aquesta cosa que volíem explicar d'aquest ambient i aquest món d'extrema pobresa, que és on passa la novel·la. Clar, llavors, hi ha com molts elements... Vam intentar buscar quins elements interactuen els personatges, ja sigui utilleria petita, trets o petit, però que tot es pogués explicar amb un tipus de mobiliari molt senzill que també simbolitzés aquesta simplicitat, aquesta extrema pobresa. Aquesta taula on estem sentats és una taula que surt en escena, tots són taules així que quasi serien d'ús militar, de pícnic, que es pot rentar amb una manguera,
o aquestes cadires que on estem sentats, que són cadires de plàstic, anar a l'essència, a la cosa com molt senzilla. Llavors, bueno, aquí vam estar buscant doncs, tot l'univers del plàstic, doncs, tots els jocs que ens poguessin donar. Bueno, tot això són imatges de referències. Clar, ai, perdoneu. Al principi del procés, la manera una mica de posar-se d'acord entre les diferents visions de l'espectacle és cercar diferents referents plàstics dels quals puguem nosaltres estirar, hòstia, però això està bé, això quadra, això no, i tothom, normalment obrim un tauler de Pinterest, que és un lloc on es poden compartir imatges, i on tothom de l'equip pot anar penjant. Llavors es va conformant per si mateix un univers del qual nosaltres després podem extreure coses com la llum, que és una cosa que no és tangible, però que necessitem alguna mena d'input del qual poder estirar. Llavors no sé si passa algun... Bueno, són fotos de la maqueta, sí, ja. Sí, comencem a jugar amb una maqueta, vam fer una maqueta bastant grossa d'aquesta sala i vam començar a jugar doncs, això, amb un tros de plàstic, quines possibilitats ens pot donar aquest plàstic a crear aquest espai i com són aquests personatges que van circulant per sobre. Llavors, bueno, totes les possibilitats que ens pugui donar. Tant un terra com els elements a sobre, els personatges a sobre, com respiren, com caminen, vale? I és que no sé si desvetllar moltes coses més. No, bueno, no ja ho veureu de seguida. Tot això és perquè clar, les coses en teatre no les veiem fins que no estem aquí a la sala, que no és sempre. No és, són les tres últimes setmanes que baixem a sala i podem veure realment tot això que s'ha concebut, què és i quines possibilitats té. Llavors, el treballar amb la maqueta és molt important per això, perquè ens permet avançar certes coses. Clar, aquesta simulació de física doncs, ens ajuda molt. Hi ha molts jocs aquí que esteu veient que després no els veureu a la funció perquè són coses que s'han descartat perquè no eren possibles o perquè simplement no entraven dins a la... Això és vale. Aquí el tema de planos. Hi ha una qüestió de planos tècnics. I llavors la funció si vols... és molt sintètica en quant que l'espai és el que és i llavors tots els inputs, totes les referències a època, a ambients es donen a través del mobiliari i utilleria. Llum i el vestuari, sobretot, el vestuari. Que ajuda molt a donar el context. Clar. Adriana, potser ens pot explicar des d'on ho ha abordat. Tenim aquí el seu projecte. Sí. Doncs, com m'han explicat els meus companys, ells van... Bueno, vam situar en les primeres reunions en l'espai del teatre. Jo coneixia bé les parets, els colors, els tons, i... El que més em va donar la pista va ser l'element plàstic. Quan ja ens vam definir, no sabíem com seria el plàstic, però sabíem que hi hauria un plàstic. Llegint la novel·la, el que més em va cridar l'atenció és l'aspecte aquest de la pobresa, no? Aquesta, la pobresa que es palpa que durant la novel·la, pràcticament aquest desfici que té el protagonista... Li veus la suor córrer, és una pobresa que fa pudor, que és ja fiscosa, i és algo que he intentat transmetre en totes les textures i els colors del vestuari. El vestuari no és ben bé... Sí, em va donar molt la pista trobar un pretext per donar-li forma i això va ser l'humoll. L'humoll em va contextualitzar tot... un munt d'elements, tant de vestuari com de looks, que veureu. Vaig passant? Vols ensenyar sí, els figurins? Sí, vols de passat. No sé. El que vaig intentar és que els personatges s'expliquessin molt, ja que aquesta adaptació és una cosa que ja sé que és llarga, però la novel·la encara ho és més, i si la llegíssim sencera seria eterna. Havia de simplificar molt els personatges i que es llegissin molt bé. Llavors espero que els llegiu bé i que es noti. I bé, sobretot que estiguin contextualitzats en aquest ecosistema. No hi ha una temporalitat clara, hi ha una barreja de temporalitats. No és fidel ni a un 1860 ni a un actual. I hi ha una bona barreja. No ho sé, però crec que cada personatge s'explica doncs, molt i d'una manera molt resumida. També teníem un hàndicap, que és que teníem molts,
molts personatges que són anònims i que no sabem qui són i els havíem de solucionar d'una manera. I aquest pretext de l'humor i d'un ambient carregat, humit, que no respecta per res la novel·la, perquè la novel·la se situa en un estiu molt calorós, però que sí que entens que hi ha xafogor, doncs aquest pretext sí que m'ha ajudat a crear aquests personatges que surten, que diuen coses importants per situar-nos, que donen dades molt rellevants, però que no ens impedeixin... I aquest qui és, no? Són personatges que passen. I res. Aquest és el projecte que vaig presentar a l'equip. I bueno, els dibuixos tècnics que m'ajuden a explicar la confecció. I bueno, ha sigut un procés molt interessant. Sí. I molt curt. I molt curt. Sempre ho dic. No. Hem hagut de córrer una mica, sí. Sí, bueno, hi ha aquella cosa des de la primera idea, però fins que... Bueno, és això, vull dir que hi ha com un planning de treball, però és per una obra que té la durada que té i que els assajos, bueno, tenen els temps que tenen, pues, bueno, és... Sí, el nivell de produccions que ens podem permetre en aquest país fan que haguem de córrer una mica, però no passa res. Ho fem. Doncs tot això, aquest contenidor i aquest vestuari una mica s'han de posar en context i això és el que fem amb la llum. Jo ara ensenyo, jo no tinc un projecte tan currat com ells, no. perquè la llum es fa en l'escenari, no hi ha manera de fer-ho abans, diguéssim, abans pots fer investigació, pots documentar-te molt bé, pots intentar armar-te de tota una sèrie d'eines que et permetin muntar un dispositiu per treballar sobre una cosa que no és tangible, vull dir que no es pot tocar, no pots asseure't a sobre d'una llum ni fer una maqueta d'una llum. Llavors la llum, el procés d'il·luminació consisteix a sobretot, hi ha una gran fase de documentació, és com un embut, diguéssim, els temps es fan cada cop reduint fins que al final tot es condensa a la gravació de les memòries, que a vegades són unes hores les que tens, en aquest cas especialment. Tot el procés es va començant de molt gran, amb idees molt generals i és una recollida d'informació que desemboca en una cosa molt tècnica, que és un plano de llums, com veieu aquí. Tots els focus estan a la vista, tots aquests focus són aparells que serveixen a un fi, que és transmetre una cosa. Vull dir que els focus en el fi no són l'important, sinó és la llum que fan i com s'utilitza. Llavors, jo he optat per ensenyar-vos la meva llibreta, que és on es reflecteix el procés, perquè com que la llum no és tangible, no us puc explicar altra cosa, no us puc ensenyar maquetes ni models. Aquí hi ha les primeres idees, com veieu, la meva llibreta comença no amb idees de llum, sinó amb idees d'espai, amb les reunions que fèiem junts, buscant doncs, escales, definir aquests espais que la novel·la dibuixava, i apareixia aquí una mena de cortines, escales, pensàvem potser podem creuar escales d'arcada perquè hi ha els trànsits, les escales també apareixen molt a la novel·la, al final han acabat no sortint, una plataforma que sortís a la platea, tot de coses, fins que ja es va dibuixant, es decideix ja que farem servir aquest espai, que no farem servir l'escenari, sinó que ens girarem i farem un homenatge a la sala. I llavors, idees com un làser, idees que teníem al principi de com fem aquesta habitació en aquest espai tan gran, com donem el context de que sempre que ell estigui a l'habitació, identifiquem que està a l'habitació, perquè aquí no hi ha res, cap element sòlid o tangible que ens indiqui. Llavors, tot això vam acabar veient que s'havia d'explicar amb la llum, tots els espais. Afortunadament, la novel·la està plena de llum, està plena de referències, està plena de... La llum no només està... No només els il·luminadors fem llum. Els escriptors, sobretot, se serveixen molt de la il·luminació per explicar atmosferes, per explicar espais, per definir estats d'ànim. I la llum, al seu temps, tampoc defineix només espais físics, sinó que amb la llum pots ensenyar espais que estan dintre de la gent o espais que estan en una altra banda diferent a la que nosaltres estem físicament. Aquestes són les coses amb les que pot jugar la llum. I tot això està a la novel·la, per tant, hi havia molta feina d'agafar i entendre, sobretot, quins espais concrets i quins espais també mentals.
I llavors arribem als figurins i això ja introdueix unes notes de color amb les quals jo em puc agafar per decidir si veieu un catàleg de filtres de llums, us espantaríeu perquè hi ha com 500 filtres diferents, quins tries? No? T'has d'agafar a coses que tens que són tangibles i en aquest cas el vestuari eren les notes de color que tenia per poder construir una il·luminació, encara que fos per no anar-hi a la contra del vestuari, eh? Vull dir que de per potenciar el vestuari et dona l'excusa, no? El pretext per poder il·luminar d'una manera o l'altra. Si us estic fotent un rotllo, m'ho dieu. Llavors, es necessita molta estructura. Llavors, aquí el que fem primer és agafar tots els espais i situar-te'ls davant per tenir un mapa clar de tota l'obra de dalt a baix. Són 5 actes i un munt d'escenes, 30 i pico. Llavors, aquí necessites tu veure-ho, és molt difícil imaginar-s'ho. Necessites prendre decisions sempre, baixar-les al paper i anar-les fent tangibles. Taules, anàlisis, etc. Tota la primera fase del disseny de llums és recopilar informació. Fins que arribem als assajos. Això ja són els primers dibuixos que jo faig durant els assajos, són les notes que prenc. Veient els actors, se t'acudeixen ja coses i ambients i atmosferes que poden funcionar. Això són notes sobretot de posicions, de retenir com són les escenes, on van muntades, perquè veieu que aquí a l'espai no hi ha res. De cop, en un raconet és una habitació, en l'altre és un exterior, i tot això vol dir que hi ha una sèrie de focus aquí dalt penjats que andaran enfocats en un lloc i no es poden moure. Per tant, jo abans d'assajar ja tinc tots els meus focus enfocats allà on van les escenes. També tinc uns que es mouen sols, que són mòbils, però la majoria de focus estan quiets i només tenen una posició. Més fotos del procés, assajos, lectures, altres coses, fins que arribem a la sala. Quan baixem aquí 3 setmanes abans de la funció, és on s'agafa tot, es munta tot el que tu has imaginat, tot el dispositiu que tens per jugar, no? És com una joguina amb la que després tu podràs jugar, combinar i entendre què passa en escena. I quan baixem aquí es tracta de muntar, enfocar-ho tot, i llavors amb la taula es graven uns estats de la llum. És com una taula de llums, no sé si sabeu com funciona, però una taula és com un ordinador que grava moments. No? Jo vaig pujar en un foco, 2, 3, 4, 5, i llavors queda una escena que ens agrada a tots plegats. Llavors allò es grava i queda registrat. I això es va, pum, pum, posant un darrere l'altre amb una seqüència, com un Excel. La taula es va guardant tots aquests estats, no? Semblant a com és la quadrícula aquesta, i llavors el tècnic ho va llançant en els punts que toca. És igual. Tot això per explicar, doncs això, que hi ha una part del procés en què és l'arribada a la sala i començar, com veieu aquí, a fer notes de coses que estan bé. Es comencen a fer passes de l'obra, a veure assajos, es detecten coses que no van bé i a poc es va lligant tot això fins que el dia de l'estrena ja no es grava res més i ja està l'obra acabada. Però gravem una cosa que no existeix, que és la llum. En el fons no existeix. Només existeixen uns nivells, uns focus i unes lletres i informació digital en un ordinador que guarda uns certs estats de la llum. No sé si m'he explicat. No, una mica la concepció és aquesta, de les coses que tens per estirar són les pròpies referències a llum en el llibre, en el cas que partim d'un material escrit, com és en aquest cas. Hi ha altres processos que no parteixen d'un text, sinó que són improvisats. Hi ha molts tipus de processos, aquest és més. Teníem un material d'inici amb el que treballar. Sí, bueno, durant els assajos les coses van creixent i es van assentant. I una cosa és a la sala d'assaig i una cosa és quan vens aquí a l'espai, veus les dimensions, bueno, t'has de resituar, sí. I tot acaba quadrant. No sabem com, però acaba quadrant i acabem estrenant. Sí, s'acaba fent, sí, sí. Però la llum en aquest cas és com l'últim que s'incorpora. I forçosament es basa en el treball que ha fet altra gent. Tot el que pots fer són notes d'aquest tipus, de com es veuran les cares, no? Anar imaginant quin tipus de saturació vols, si vols un color molt saturat, si no, si l'espectacle és més pla, més llegible. En aquest cas anava sortint una cosa bastant
expressionista, en algun sentit. Vull dir que el color ja veureu en l'espectacle que juga molt fort, que no és un color lívid, no és un espectacle... Vull dir que hi ha una aposta plàstica pel color bastant forta des de tots els àmbits, no? Bueno, bueno, sí. anem com molt lligats, no? Vull dir, la llum no existeix, però tampoc l'espai no existeix si no hi ha no. llum, i els personatges tampoc. O sigui, sí. és això, és... Sí, i sense actors, exacte. No, però és això, no? L'1 més 1 més 1 més 1 en teatre no és igual a 4 ni a 26, és igual a 1. O sigui, hem d'anar tots sí. a la una, i és un engranatge que ha d'encaixar molt bé. I ens hem de comunicar molt bé perquè, bueno, per no trepitjar-nos i per anar a favor de l'espectacle sempre. Sí. No sempre passa, però el Pau és algú que li interessa molt propiciar aquest ambient. És un director que no crida, és un director que és capaç de fer grans coses sense faltar el respecte a ningú, sense perdre la dignitat, i tenint molt en compte sobretot l'opinió de tothom i fent que tothom es senti que està portant a l'espectacle i que l'espectacle és seu. Això és una cosa de treballar, una manera de treballar molt agraïda, realment. Sí, és sempre, un gust. Sí. I sempre anar a favor i anar a donar solucions, sí, sempre. Sí. O sigui, quan hi ha algun conflicte de que veiem, hòstia, aquesta cosa que havíem pensat no funciona així, fem-la d'una altra manera. Vull dir sí. que sempre avancem. No s'obvia mai, sempre és capaç de ser positiu i de conduir tothom i de sentar aquesta tranquil·litat en l'equip que permet treballar tan bé. Espera que sigui, no? Perquè... Sí, no sé quant de temps estem parlant. Quan portem? Anem molt tard, Marc, o què? Anem molt bé. Portem 7 minuts no. parlant. I que abans de passar les preguntes, si, ara que ens heu posat en context, si voleu podem ensenyar un parell de memòries, ah, de sí. l'espectacle... Sí, si voleu, sí. Bueno, i les també... podem comentar una mica, o què? Sí, també és això, que vull dir que ara la situació de l'element escènic està, no tenim els personatges tampoc, però bueno, per fer-vos una idea, també... Vale. Sí, podem pujar, per exemple, no ho sé, la memòria 20. La pots posar, Oriol? Està bé? Sí. Què us sembla? Maca? Això és una manera de dir que sense res... Si no hi ha ningú que rebi la llum, si no hi ha cap objecte o cap actor, cap persona que rebi la llum, no té cap sentit la llum. És una manera de veure que si jo no em poso aquí, que és on està el pol en aquest moment, no la veiem, la llum. Aquí sí que veiem que hi ha un sentit i una manera de voler ensenyar el personatge d'alguna manera, però... Vols que em posi jo a fer de figura? No, no cal, perquè una mica ja és el que volem explicar en això. Aquí hi ha una sèrie de... Què us puc explicar d'aquesta memòria? Això és un estat de la llum, un estat que està gravat en una taula. Sí, ara l'Oriol apretarà un botó i canviarem de memòria. Pots tirar la següent, Oriol? Aquest és un altre quadre que tenim gravat a la taula, el següent. Heu vist que es programa un temps d'entrada i de sortida que durant els assajos es va lligant amb el moviment dels actors i amb el devenir de l'escena. I no sé què explicar-vos de les memòries. Realment és una cosa estranya fer-ho, però crec que serveix per veure com després en què es converteix això, sense tocar res, quan aquí hi posem, en aquesta composició, i col·loquem els elements il·luminats. És com, imaginem-nos les menines, que no hi ha les menines, veuríem una cosa semblant a això, i Velázquez el que fa és col·locar les menines en llocs on la llum ajuda a jerarquitzar una mica la composició del quadre. Podríem anar passant, i són molt boniques totes, però la llum necessita de la matèria per ser vista, igual que la matèria necessita de la llum per ser vista. És una interacció, la de l'espai i la llum, que és indissociable. No es pot concebre un espai sense llum i a l'inversa. Sí que és veritat que tenim el tacte, tenim altres sentits, però normalment la nostra percepció del món ve a través de la vista, per tant, ve a través de la llum. I veure les memòries així ajuda molt a entendre això. Després, quan veieu l'espectacle, veieu que hi haurà una certa atmosfera, que això que hem vist ara no ho reconeixereu, segurament. Sí, perquè és un moment que també l'espai sonor també ens ajuda molt. Clar. I els personatges. Jo el que trobo molt interessant és això, com pot desaparèixer o aparèixer, donar-li presència a la sala en si. De vegades la podem com obviar perquè la llum està molt concentrada, o com
honestament ensenyem on estem. Sí, sí. I ja veureu que durant l'espectacle veureu que la sala juga, i l'hem jugat bastant i hem aprofitat la pròpia sala tot el que hem pogut aprofitar-la. I hi ha un moment que us sentireu inclosos, hi ha un moment que us oblidareu que esteu a la sala. I una mica la força de la llum és aquesta, el poder que té la llum és aquest. Que des d'un primer moment la llum és el que ens dona a nosaltres, des que ens donen a llum, diguéssim, que és que naixem a la vida, no? És que ens entreguen a la llum, i la llum des d'aquell moment és el nostre referent per jutjar la Hannah Riu, perquè això ho explico també a classe i sempre ho dic. Però és veritat, de fet, i aquí, els il·luminadors ens servim d'aquesta circumstància, de que tot nosaltres ho avaluem a través de la llum, i que tots els significats que tenim segurament de la vida, de la vida del nostre entorn, de moltes circumstàncies, les adquirim a través de la llum. Aquestes són les eines que tenim els il·luminadors per agafar això i manipular la psique del públic, perquè la llum és al cap i a la fi no és un procés intel·lectual, sinó que tu estàs veient les coses i allò t'afecta directament anímicament. Llavors, aquestes són les eines que fa servir l'il·luminador, aquesta explicar sense explicar, perquè no pots realment jutjar la llum de cap manera. Juguem en un altre nivell, un nivell més perceptiu. Bueno, si voleu, teniu preguntes, passar... per favor. Podem passar un torn de preguntes. Jo us puc fer una pregunta per començar, que podria ser... Heu explicat una mica el procés que hi ha a l'hora de decidir els colors, que és, bueno, hi ha com un inici, que és la presentació de l'escenografia, no? Després hi ha com el vestuari, i la il·luminació, bueno, apoya una miqueta tota aquesta tria. Però jo no sé si des d'un inici hi ha una posada en comú de tot l'equip a l'hora de decidir colors, ho parleu també amb el Pau. Bueno, una mica aquesta és la pregunta. Sí, la veritat és que no hem parlat massa amb el Pau, perquè el Pau confia bastant en el nostre criteri, i tot el que ens indica són més qüestions formals o de com vol explicar la història, i en el color, per exemple, no s'hi posa. No, almenys en la meva aportació, que és la llum. Jo vaig... Tinc una cosa... Una anècdota. Sí, sí. Una anècdota. Una vivècdota. Un dels figurins sí que el vaig dibuixar amb un color blau i en pan. Aquest teixit encara no el tenia. I des del primer moment el Pau em deia, però aquest blau hi serà, eh? Aquest blau sí, eh? Aquest blau, eh? El blau elèctric, sí, aquest. Blau elèctric. No, que és un figurí que és molt xulo. És. No, a mi em flipa bastant, sempre que veig a la Carlota li dic, ai, m'encanta el teu estil. Sí, sí, és molt maco. Mira-la. I a l'hora de construir els colors... Sí, sí, jo els figurins penso bastant amb el tema color, però no es concreta fins que no tinc teixit. Mm. I després sí que pot venir un il·luminador i que te'l xafi. Però aquest cas, aquest no ha sigut el cas. No, sí. O un escenògraf que hi ha un moment de sang i el taca tot. I que te'l taqui, però tampoc ha sigut el cas, perquè hi ha un equip meravellós que ajuda que això no passi. No, justament sí. Doncs això que ha dit l'Adriana és part de la meva lluita amb el color, d'anar a favor del vestuari i no al contrari, alhora que el color de l'obra ja veureu que és un color dens i és un color saturat, normalment. Vull dir que en gran part de l'obra hi ha colors molt saturats, perquè jo crec que una mica ho ha forçat el fet de la saturació, el fet d'estar en un espai tan despullat, on el propi espai no aporta cap color, llavors necessites generar segons quins ambients o quines densitats a través del color. Un color més dens ens dona un ambient també més dens. Jo crec que una mica ve d'aquí, i els tons venen totalment del vestuari, i també de les referències ambientals que fa la novel·la. Sí, no és molt realista de quan estem fora, quan estem dins, ja veureu que no teniu mai la sensació aquesta, perquè no era el Pau el que volia això, fer una lectura realista dels espais, sinó que és un... I com que partim de la premissa de que ho veiem tot des de l'interior del Raskolnikov, no? tot està narrat en primera persona i es veu des de dintre seu, tots aquests pensaments llavors poden ser molt més plàstics. No tenim la referència especial de l'espai i de l'atmosfera. Sí, hi ha aquest punt així una mica de deliri que l'apartem més o el deixem com més
més subtil. Llavors, no, bueno, hi ha un, els únics elements de, que veureu de mobiliari és una cosa com super, ja us he dit, super minimal, i vam optar per aquest blanc, el vam trencar una mica, el vam embrutar per aquesta cosa, però és això també que tot sigui molt neutre, o sigui, el terra és negre, i bueno, som com molt honestos en la caixa escènica i l'espai que tenim. I l'únic element, el plàstic, és transparent, o sigui, que també agafa molt bé la llum, la podem tenyir, però bueno, no té un color determinant tampoc. Té el color que vol el rai. Exacte. Sí. El rai ho ha decidit tot. Ho he decidit. No sé si ho he decidit o ho he intentat. Algú té alguna pregunta? Gràcies. Mira, volia preguntar-vos, en el moment en què us veig a tots tres aquí asseguts, entenc que tant l'espai com la llum com el vestit heu pogut dialogar amb força facilitat, perquè si no, no estaríeu, suposo, els tres davant, no? Però em volia preguntar, entenc que pot haver-hi moments de conflicte, o imagino que poden haver-hi moments de conflicte. Qui guanyaria en cas de conflicte? Hòstia. L'espai, la llum, de barro. No, el vestit... Entenc que deu tenir relació. Mai, perquè ràpidament es canvia. No, no, però el... és que, clar, és que tot és com molt concret. Sempre és això, el que diem, anar una mica a favor i anem cedint una mica a favor del que està passant de l'escena i bueno, és que... Normalment no hi ha conflicte, hi ha diàleg si més ha, aviat. Jo vull dir una cosa, si hi ha conflicte, si n'hi ha, que és possible que n'hi hagi durant els processos, si hi ha bona voluntat, com n'hi ha en aquest d'allò, sempre és millor afrontar-lo, el conflicte. Però no veure'l com un en contra de l'altre, sinó vale, com ho podem fer. I en aquest cas, és el que explicava abans el Rai, és l'element pau qui no crea conflicte perquè no t'està posant en contra de ningú, sinó que t'està... dient, escolta, tenim això, què fem? Tu, què fem? L'altre, què fem? No, i ho canalitza molt bé i està molt obert, sobretot, a escoltar tothom i a acceptar opinions i plantejaments que no són els seus, també. Però, a més, com que tot té temps diferents, és molt difícil que hi hagi conflictes, perquè a tots ens interessa que la funció sigui el millor possible i s'expliqui de la millor manera possible. I en el cas de la llum, per exemple, és que com que no existeix la llum, sempre et pots adaptar. Vull dir que hi ha vegades que sacrifiques coses molt plàstiques perquè no funcionen escènicament i resta, apagues, no ho graves i està. És molt adaptable en aquest sentit. Hi ha coses que sí que s'han de construir, no? Però això ja està implícit en el procés. Un cop algú està construït, no ho tornaràs a construir per un conflicte estètic. Sempre és més fàcil adaptar-se amb la llum que no pas al revés. Hi ha conflictes a vegades, quan no hi ha diàleg, hi ha conflictes. Hi ha espais que no es poden il·luminar perquè no han deixat entrada per la llum, no hi ha, i això no, saps? Si ja poses un sostre, unes parets i un mirall al fons, t'obliguen a il·luminar des de davant i amb molt pocs recursos. Si no hi ha aquest diàleg de bon principi, és això el que pot passar. Si no hi ha diners, és que això ja se sap de bon principi, llavors fas una producció sense diners. Sí, bueno, normalment, clar, els més cars solen ser els d'escenografia. Sí. I som els... Gastones. Eh? Que som els gastones. Som els gastones, sí. Però llavors ja és una cosa que s'acostuma a saber el pressupost des del primer dia, llavors, sí, i el context on estàs. I vull dir, anem a favor, vull dir, no... Sem molt conscients de lo que fem i lo que... Tenir planificades unes variables de si això no funciona, doncs tenir previstos de que entri tot dins bueno, de la producció. Vull dir que... No? Sí, sí. Algú més? Volem de coses. Tira-li. Gràcies. Entiendo que el tema de la luz, que tú dices que decides poner esta o la otra, pero es muy importante la visión que le quiera dar el director, ¿no? Si quiere una atmósfera onírica o quiere... Sí, sí, eso. Sí, sí. Y el libro también, en este caso, ¿no? Sí, sí. Quiero decir que
¿Te basas en eso primero? Claro, claro, sí, sí. Yo tengo claro que quien dirige el espectáculo es Pau. Sí, bueno, que es un encanto por lo que dices, ¿no? Es una maravilla. Sí. Sí, pero siempre es así, ¿eh? Claro, se ha quedado claro. Sí, sí que hay una jerarquía, quieras que no, a no ser que sea una compañía que realmente trabajan todos a un nivel de creación colectiva muy, sí, muy grande. Normalmente hay un director que es una figura... Él da unas pautas, entiendo, y entonces unas pautas, en función, exacto, de las pautas decidís. Él es el que cuenta la historia y sí, la quiere contar de una manera. Lo que pasa es que... Con nuestro caso, por ejemplo, Pau ya nos conoce muy bien, sabe cuál es nuestro lenguaje y el director monta sus equipos con gente que sabe por dónde le va a salir. Porque en la calavera de Connemara estabais vosotros también. ¿El qué? En la calavera de Connemara. ¿En la calavera de Connemara? No, no dirigió Pau. No, esto era Iván Morales. Y estuve a punto de estar yo. Pero estaba... Ah, vale. Pero no vale, estuve. Vale, vale. Con Pau hicimos a Nitterreis. Nitterreis, Hamlet, vale. Hostalera... Ah, los teleros. Sí. Enric Cinqué. Enric Cinqué, Iván y los Gossos. Vale, vale, o sea que sería, sí, sí, un... Pero normalmente él le gusta trabajar con muy con cohesionado nosotros, un grupo, muy... afortunadamente. Está bien, gracias. Hola. Hola. Bueno, a mi m'agradaria saber, bueno, no sé si algú ha vist o no l'obra ja, però m'agradaria saber com va sorgir el tema DJ o el tema fons. Ah. Si és un personatge més de l'obra, si és purament estètic... Sí, si... és una cosa habitual en el Pau, també. Ell és músic i llavors sala que pot tenir un músic en directe i el pressupost li permet, ell vol fer la música en directe i que el músic realment vagi integrant la creació musical amb l'espectacle sense que això estigui pregravat, diguéssim. Sí, bueno, no ho hem dit, però hi ha una cabina de... sí, aquí darrere. No li digueu DJ, que s'enfada molt, sí, perquè no és un DJ, no, és un músic... I realment no punxa discos, sinó que està fent la música ell en directe. Té un, sí, munt, sí, de trastos, de teclats, sí, i la música de l'espectacle que anireu sentint, tota la banda sonora, tot el paisatge sonor, el fa ell. Hi ha dues figures, que són el dissenyador de so, que és el que fa que l'espectacle se senti com se sent i per on se sent, tots els bafes que hi ha al voltant, tot el sistema de so, aquest personatge és el dissenyador de so, i hi ha un músic, que és el que executa la música i el que fa la banda sonora. I aquestes dues persones són el que fan l'espai sonor, que és un altre element de l'espai que forma com la llum la part intangible de l'espai que no és material. I l'Arnau, que és qui ha fet la música, estava en els assajos des del primer dia, sí, a sala, clar, clar, veient què està passant i, sí, i sí, ajustant la música aquí és molt important. Eh? Sí, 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 realment, això que em preguntava coses de... I això, en quants minuts, en quants segons passa això? Perquè ho haig de clavar amb el ritme i tot està com molt... Sí. molt és una partitura. La música i el so en aquest espectacle l'heu de veure com un actor més, perquè realment interactua amb els altres elements a temps real i es comporta com un actor, dona la rèplica, acompanya i és un dels actors de l'obra. No és un personatge de la novel·la, però sí que és una banda sonora que va acompanyant quan el Pau la llegia ja la tenia molt al cap, sí, que hi havia un so, un espai sonor i un ritme. Sí, sí. Una pregunta, senyoreta. Bueno, hola, què tal? Hola. Dues preguntes. La primera, amb molt aquests canvis radicals dels espais d'un teatre. Llavors, m'agradaria saber què costa això, és a dir, en el sentit de en quin moment es pensa i s'aprova, diguem, supost, o com es preveu dir, no, girem-ho tot. Girem-ho tot, no? Fabriquem aquestes fustes que no s'han fet, si s'han fet per ara, bueno, tot aquest canvi radical de canviar totes les cadires de lloc, girar-les, etc. Quants recursos mobilitzen i com es decideix això? I la segona pregunta és sobre el vestuari. Com comences a treballar? És a dir, el punt inicial. És el Pau que et donen les directrius o perquè has dit, no, és que veureu referents de l'època, però no tots, coses més, no? És a dir, com, des d'on comences a treballar i quin,
no? Quina intenció té aquest vestuari? Primer començo jo. No, aquesta sala la Fabià realment, quan es va concebre doncs, amb aquesta idea original de la companyia del lliure del Fabià, que fos com havia de ser, bueno, com és el lliure de Gràcia, doncs un espai molt polivalent. I realment, quan es va fer aquest teatre, es va crear una mica amb aquesta idea. O sigui, tot està modulat, realment, que aquest escenari és part d'aquesta infraestructura tècnica, que tot són plataformes de 2 metres per 70 per 2 metres per 70, que es van aixecant, que tenen com uns afegits de 2 metres per 70 per 2 metres per 70, que són les grades. O sigui, tot hi ha com una maquinària, això, depèn de quin teatre, no ho podríem fer. Esteu asseguts a sobre uns ascensors quadrats, tots Exacte. Plegats, i nosaltres també, que pugen i baixen, configurant no sé si la sala com vosaltres voleu. Hi ha una junta aquí, d'aquí a aquí hi ha un 2 metres 70, d'aquí a allà 2 metres 70, cap al fons 2 metres 70. Cada amplada de l'arc es forma un quadrat i cada quadrat d'aquest és un muntacàrregues que puja i baixa. Sí. O sigui, hi ha una part d'infraestructura que ja la tenim, que això costa hores del canvi d'això, és personal. Vale? I sí que hi ha elements que s'han de construir, sí o sí, doncs en aquest escenari doncs hi ha un tipus de terra que es fa, això sí que surt del pressupost d'escenografia, o aquesta escala d'aquí davant doncs també s'ha construït i això sí que surt del pressupost d'escenografia. Però bueno, també és un tipus d'acabat com molt més natural que vam voler de la unió entre que no hi hagués aquest tall d'escenari que diferenciés intèrpret i públic, sinó una cosa com més gradual i més natural, que és aquesta escala. Tot ha anat sortint i després hem vist, ostres, això ho podem fer, entre en pressupost, doncs fem-ho, perquè bueno, tot el que sigui com més... Hi havia una de les propostes que també per pressupost no es va fer, que és el... No sé si veieu que al fons de tot la grada segueix dins de l'escenari, doncs els laterals volíem perquè... Hi havia unes parets que es van construir una vegada que simulaven els arcs i volíem que els arcs anessin continuant dins de l'escenari. Ja perda totalment la noció de què és plató i què és escenari. Però això valia uns diners del transport, el temps de muntatge, perquè són unes peces molt pesants, i vam decidir obviar-ho. Sí. Els pressupostos estan tancats d'entrada de producció. Sí. Tens tants diners per fer l'espectacle i llavors t'adaptes. Sí, sí. I els costos amb direcció tècnica s'acorden i es veu si pot entrar o no. Exacte. Sempre sempre anem com amb molta antelació per això, per no enganxar-nos, i sempre tenir una partida d'imprevistos, perquè sempre surten imprevistos. O sigui, sempre els bolets i els ananitos surten. pues jo amb el Pau anava fent cafès i mentre m'anava llegint la novel·la li anava presentant pues, idees. Pues, mira, pensat això perquè mira a Rússia, mira què tal, això, veient referents, no, històrics, vam començar per aquí. I això, anar fent cafès i anar-li explicant, va anar canviant molt, deuria estar loco amb mi, perquè avui m'he vist altra cosa. Però també vam parlar molt dels personatges, no? Per exemple, aquest dibuix que teniu aquí, no? Per explicar-te. O sigui, un dia li vaig arribar i vaig dir, ostres, Pau, me n'he d'anar que... O sigui, el Raskolnikov no ho té clar amb la seva germana. Vull dir que la seva germana ho té més clar del que ens pensem al principi. És una tia valenta, és una tia forta. I no es deixa portar, no? Al principi, quan... Bueno, no vull fer spoilers, però sembla més bleda, com ens la pinta el Raskolnikov. I d'aquí el color no respon a res més, sinó a un mirar d'entendre aquest personatge. Per sintetitzar i perquè tot ajudi a que l'espectador se'n faci una idea amb petits elements. Bueno, em sembla que ho haurem de deixar aquí perquè estem ja... S'ha de fer la funció. Ah. Moltes gràcies per poder gràcies. Estar, perquè ja sé que és difícil també reunir-vos amb un procés així tan llarg i que estigueu tots junts. I gràcies per la masterclass, que ha sigut superinteressant. I a vosaltres, que gaudiu de l'espectacle i segurament ara ho veureu bueno, des d'un altre punt de vista, no? Amb tot el que us hem explicat. Doncs, gràcies. Gràcies a vosaltres. Thank you.